Bé, això és FT8 i veureu com es fa un contacte amb l'estació espacial dels 40 anys de Ràdio 4 a l'altra ràdio, Alfa Mike 40 LAR. Això és FT8 i simplement doncs estem fent el contacte. Només fa que ens confirmi, ja ens confirma, ja tenim el contacte fet. A 17 metres ja el tenim fet, un contacte, l'Alfa Mike 40 LAR, l'altra ràdio. Penseu que fa 40 anys jo en tenia 15 i ja escoltava l'altra ràdio. En tenia 15. Les nits del diumenge a les 12 de la nit em tancava dins el cotxe del meu pare al garatge, perquè era l'única ràdio que tenia, de 12 a 1 per escoltar l'altra ràdio. Alguns diumenges m'havia quedat dormit i em despertava el meu pare l'endemà a les 6 quan havia de marxar a treballar i em trobava dormint al seient del conductor amb la ràdio engegada. Apa, ja heu vist el contacte de l'Alfa Mike 40 LAR.